Bon dia, avui parlarem de què són les abreviacions, quina és la utilitat que tenen i quins són els diferents tipus d'abreviacions que podem trobar en qualsevol document o que nosaltres podem fer servir també a l'hora d'escriure qualsevol tipus de text escrit. Abans de tot, la primera cosa és parlar sobre què són les abreviacions. Podríem dir que són escurçaments gràfics de paraules o també de sintagmes, és a dir, de conjunt de paraules, que tenen un objectiu. Quin objectiu tenen aquestes paraules? Doncs l'objectiu que tenen és economitzar l'espai, reduir l'espai de paraules o que són molt llargues o que es repeteixen molt sovint en un mateix document. Per exemple, en lloc de dir pàgina, amb la P, la A, la G, la I, la N i la A, podem posar en alguns casos PAG, P-A-G, amb un punt final. O en lloc de dir Institut Català del Sol, podem utilitzar una abreviació que en aquest cas seria Incasòl. D'acord? Una vegada hem explicat què són les abreviacions, és important parlar de quants de tipus d'abreviacions hi ha. N'hi ha 4. Abreviatures, sigles, acrònims i símbols. Al final, aquest conjunt d'abreviacions també serveixen per denominar organismes, partits polítics, símbols que s'utilitzen en ciència o en tecnologia, entre d'altres. Moltes vegades el que es fa quan una abreviació surt en un mateix document és que la primera vegada que hi apareix l'escrivim sencera, sobretot si és una abreviació que no és gaire coneguda, i després a partir d'aquell moment ja es comença a escriure de manera abreviada. Per exemple, un partit polític podríem dir que la primera vegada que surt un document surt Partit Popular i després a partir d'allà sempre va sortint PP. D'acord? Tipus d'abreviacions. La primera es diu abreviatura, que és una representació d'una paraula o d'un conjunt de paraules en el qual s'ha suprimit alguna lletra o algunes lletres. D'abreviatures n'hi ha de 3 tipus: suspensió, contracció i afèresi. La suspensió és quan la part que s'elimina és la part final d'aquella paraula, per exemple, de número a num. Aquest tipus d'abreviatures, que són la suspensió, sempre mantenen l'accent, si és que la paraula original el porta, sempre porten un punt final i mai són en plural. Aquestes 3 característiques també la tenen les abreviatures que anomenem contracció, que són un tipus d'abreviatures en la qual s'eliminen lletres de l'interior de la paraula, no de la part final, sinó de l'interior. Per exemple, districte. Si districte l'hem d'abreviar, l'abreviaríem de la següent manera: una D, una T i una E amb un punt final. També mantenint l'accent si aquella paraula porta accent, i en cap cas l'escriuríem en plural. Però l'important és que no eliminem la part final, sinó que suprimim lletres del mig. I finalment tenim l'afèresi, que com ja us podeu imaginar, el que fem és eliminar la part inicial. Això passa, per exemple, amb molts de noms propis, de Sebastià Tià, d'Antoni Toni, etc. Una altra organització també de les abreviatures és que les podem organitzar en 2 tipus diferents, en simples i compostes. Parlaríem d'abreviatures simples quan realment estem abreviant una paraula, per exemple, assignatura, que s'abrevia ASSIGN, A-S-S-I-E-I-G-N, o podrien ser compostes si el que estem abreviant és un sintagma, és un conjunt de paraules. Per exemple, que s'acaba abreviant amb una P, un punt, una E i un punt. Més tipus d'abreviacions. Hem parlat de les abreviatures, ara anem als símbols. Els símbols són signes gràfics que normalment són de caràcter oficial i de caràcter internacional, que serveixen per exemple, per expressar magnituds, per expressar conceptes relacionats amb la ciència o la tecnologia. Per exemple, dia, que el símbol és D, metre, que el símbol és M, euro, que el símbol és aquella E amb 2 pals, hora, H, quilòmetre hora, km/h. Són diferents elements que són coneguts internacionalment i, com dèiem, especialitzats en uns camps determinats. Tercer tipus d'abreviacions. Podem parlar de les sigles. Les sigles sempre estan formades o són abreviacions de conjunts de paraules en el qual agafarem la primera lletra de cadascuna d'aquestes paraules, la lletra inicial d'un conjunt de paraules que formen un sintagma. Per exemple,
centre d'atenció primària. Agafam la C de centre, la A d'atenció i la P de primària. I es crea una nova paraula, CAP. D'acord? Aquestes paraules, o aquestes abreviacions, també segueixen unes normes que no s'accentuen, no tenen plural i no tenen punt final o punt entremig. D'acord? I aquestes sigles es poden llegir de tres maneres diferents. Poden ser lletrejant, com per exemple FBI, que estem dient cadascuna d'aquestes lletres, la F, la B i la I. Pot ser silabejant, per exemple, ONU, o NU, fem en dues síl·labes. O un altre cas que és desplegant, que solen ser sigles poc conegudes i que si ho féssim lletrejant o silabejant ningú sabria què volen dir. Per exemple, SPL és Secretaria de Política Lingüística. O, per exemple, FCB és el Futbol Club Barcelona. Finalment, la darrera que tenim són els acrònims, l'últim tipus d'abreviacions, que són precisament abreviacions formades per lletres o segments de diferents paraules, amb l'objectiu de que se puguin ser llegits en síl·labes. En aquest cas, no s'agafa la primera lletra de cada paraula, sinó s'agafen les lletres que ens interessin perquè al final el conjunt d'aquest acrònim es pugui pronunciar en síl·labes. Un exemple, Wi-Fi. Wi-Fi en anglès vol dir Wireless Fidelity. Doncs aquí agafem no la primera lletra de cada paraula, sinó les dues primeres lletres de cada paraula. I així ens queda un acrònim que és fàcil de llegir en síl·labes. Wi-Fi en anglès. Quines normes han de seguir? Que no s'accentuen, que tampoc tenen plural i no tenen punt entremig. En definitiva, aquest és una mica el món de les abreviacions amb aquests 4 grans tipus, abreviatures, símbols, acrònims i sigles, i ara l'únic que ens queda és contestar les preguntes.